Milers de valencians no poden beneficiar-se de la llei de dependència que va aprovar el govern fa ara any i mig. Els socialistes acusen el Consell de no posar tots els mitjans perquè es pugui aplicar. El govern valencià, per contra, responsabilitza el central per retardar, segons ells, la signatura del conveni que cal. Obriren el plaç en abril per a fer els tràmits i la nostra sol·licitud està segellada a principis de maig. Han fet un informe social en novembre i fins ara no tenim una altra notificació, només que està a l'espera. És la realitat de molts valencians que han d'afegir a la dificultat que suposa atendre a persones dependents la frustració de no rebre una ajuda que és seua. L'ajuda a la dependència, aprovada pel govern central ara fa poc més d'un any i que la Generalitat Valenciana hauria de tramitar. Los impresos para solicitar la valoración se empezaron a dar en los ayuntamientos en el mes de abril y sin embargo la Generalitat no estableció el procedimiento hasta el mes de septiembre. Contrató a 35 evaluadores para que hicieran las valoraciones. A día de hoy, que estamos ya en bastante entrado enero, pues seguimos sin que en nuestra comunidad se haya producido ni una sola resolución de reconocimiento de derechos a los valencianos. El govern de la Generalitat fue el primer govern d'Espanya que quan s'aprovà esta llei ficà a disposició dels ciutadans els començar a fer tràmits, fer un calendari legislatiu en què tota la normativa per a aplicació d'esta llei en l'àmbit de la Comunitat Valenciana estigués acabat en temps i forma. Temps i forma que als ciutadans sembla no arribar malgrat complisquen tots els requisits. Són els dos dependents de grau 3, són dependents severos, per tant, haurien d'estar inclosos dins de la llei que és el període és fins ara, fins al 2007. Ja han començat el 2008 i sols han fet un informe social a ma mare, a mon pare l'han exclòs. Jo pregunti en aquestes telefonades que fas insistentment a la conselleria i vaig dir que si els dos eren gran dependents, perquè havien considerat a ma mare i havien fet l'informe social quan els dos estaven en la mateixa residència, son matrimoni, etc. I em digueren que a la Comunitat Valenciana sols anaven a fer, de moment, per un protocol, resoldre 3.000 expedients. I que mon pare, desgraciadament, entraria en la següent tongada. Des de la Generalitat es defensen assenyalant que a la tardor afegiren 200 valoradors més als 35 contractats en un principi. També responsabilitzen el govern central del retard en la signatura del conveni per a l'aplicació de la llei. El govern de la Generalitat feu un acord amb la Federació Espanyola de Municipis i Valenciana de Municipis i Províncies en la que més de 200 persones es van reforçar en els ajuntaments per a atendre els servicis socials per a fer les valoracions d'aquest tema. Quan dio la Conselleria de Bienestar Social presupuesto a la Federación Valenciana de Municipios y Provincias para que se pudiesen contratar trabajadores de refuerzo en los ayuntamientos? En el mes de septiembre del año 2007. Es decir, si la ley entró en vigor el 1 de enero. El govern de la Comunitat Valenciana li va plantejar al govern central un acord de conveni per atendre les persones dependents en el mes de setembre de l'any passat. I el govern central hasta el día 21 de diciembre no fue capaz de firmar ese convenio. A última hora, él ha firmado ese convenio, que es un convenio que es igual para todas las autonomías. Por lo tanto, el señor Cotino hace muchos meses que podría haber firmado ese convenio, pero en cambio no lo ha firmado porque tenía otros intereses, que no eran los intereses de los valencianos, sino los intereses electorales y económicos del Partido Popular. L'oposició també ha acusat la Generalitat d'avaluar sols els ciutadans que ja reben diners de l'abonament residència valencià, impedint així que les ajudes arriben a més persones i, per tant, estalviant-se diners. I ja han començat a fer-se els dictàmens corresponents i remitir-los tant a les persones que puguen estar en sa casa com en residències en un plan progressiu. Se ha valorado a aquellas personas que ya están en este momento recibiendo un servicio. Es decir, una persona mayor que está en este momento internada en una residencia de ancianos y que, por lo tanto, el coste de su plaza ya está cubierto
por la propia persona y por el gobierno valenciano, esos son los que ha valorado el señor Cotino. Cada persona nueva que se valore obliga a que el señor Cotino tenga que poner encima de la mesa el 50% del coste de su atención, porque el otro 50% lo pone el Estado. Y el problema es que el señor Cotino, durante el año 2007, no ha abierto ninguna partida presupuestaria para poder atender a personas que pudiesen entrar en el sistema. Luego, ¿eso qué quiere decir? Que el señor Cotino, en el año 2007, va a hacer una caja importante de dinero, que como ya ha sido gastado, porque es lo que se venía gastando normalmente todos los años la Conselleria de Bienestar Social, pues ahora lo va a tener ahí como una bolsa de ahorro. Les crítiques del govern central a l'autonòmic han obtingut el suport de l'esquerra i el nacionalisme valencià. Això sí, amb algun matís. No és legítim no aplicar les lleis estatals i no desenvolupar-les per a guanyar les eleccions de les generals que s'aproximen ja dintre de 2 mesos. Què passa? El que nosaltres hem dit és que la batalla política la fan els partits, la fa el PP, la fa el PSOE, però que un govern, com el govern de la Generalitat, el que té que fer és vetllar pels drets dels valencians i valencianes, pels drets dels més desafavorits, en aquest cas com és el de la llei d'independència, però també el tema de la llei d'igualtat està sense desenvolupar. Més o menys aliens al debat polític, els afectats segueixen esperant l'arribada de l'ajuda, primer de l'abonament residència i ara de la llei de dependència. Alguns amb el coratge de contar davant una càmera un testimoni ben personal i malgrat certes respostes. Quan telefone alguna vegada i dic que llevo 2 anys d'espera, me diuen, ui, i 2, i 3, i los que haga falta, cariño.